El bon pagès s'ha de llevar el primer i anar al llit el darrer. Com sembrareu, collireu. Qui sembra en camí ral, perd la llavor i el ral. No es pot dir blat que no sigui al sac i ben lligat, i encara de vegades se l'emporta l'aiguat. Qui no vulgui pols, que no vagi a l'era. Qui té l'hort ben proveït, amb poc pa va tip. De la terra de regadiu, tothom en viu. La por guarda la vinya i la closca la pinya. Amb temps i palla maduren les nespres. Any plujós, pagès joiós. Val més ric i pagès que pobre i burgès. Ja pots xiular si l'ase no vol beure.